de Mallorca. La consellera de Turisme, Joana Barceló, també ha confirmat que s'utilitzaran vídeos promocionals de Rafael Nadal a la World Travel Market a Londres, que comença dilluns. Aquesta setmana ja han contat que l'executiu està renegociant amb el tenista el seu contracte promocional. I continuem parlant de turisme perquè a Palma han arribat enguany un 13% més de visitants que l'any passat. Ara ve el nombre de dies d'estància de balla, fins als 4 dies. La tendència és clara, es viatja més, però es fan viatges més curts. El que sí ha experimentat un augment considerable és el turisme de creuer, amb un creixement de gairebé el 28% en comparació al 2009. Ho fa també el de congressos, però en menor mesura, només un 10%. Avui la regidora de Turisme, Joana Maria Borràs, ha parlat del futur Palau de Congressos de Palma i ha reconegut les dificultats en les negociacions arran de la sortida del grup Barceló. Tot i això, el consistori confia que amb la posada en marxa del nou centre a partir de 2012 pugui pujar aquest tipus de turisme. Arribam 16 anys tard, 16 o 20 anys tard, a un Palau de Congressos. És a dir, les altres ciutats espanyoles fa temps que fan reformes en el seu Palau de Congressos i nosaltres encara no en tenim un. Que això també podrà ser un avantatge? Doncs, pues, indudablement, serà un avantatge pel que vos he comentat llavors, no? Que hi ha molt de congressistes, molt organitzadors de congressos que desitgen ara noves ciutats, noves cares.